El dissabte es va constituir la plataforma que Abrils decideix que serà l'encarregada d'organitzar la consulta sobre la independència de cara al proper dia 28 de febrer. El dissabte es va constituir la plataforma ciutadana que Abrils decideix en un acte organitzat a la Sala de la Concòrdia. La coordinadora de la plataforma, Pilar Llongueras, va ser l'encarregada de presentar l'acte, acompanyada pel seu portaveu, Xavier Viudet. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde d'Arenys de Munt, Carles Mora, i del regidor de la CUP, Josep Manel Ximenis, dos dels principals impulsors de la consulta popular sobre la independència de Catalunya a Arenys de Munt. Arran de la consulta d'Arenys de Munt, doncs vam començar a moure'ns una mica, ens vam començar a reunir i a partir d'aquí doncs vam decidir doncs constituir-nos com a plataforma per poder organitzar aquí a Cabrils una consulta popular pel proper 28 de febrer. El que volia, que preteníem era, bé, volíem començar a votar per la independència de la nostra nació. I ho volíem començar a fer amb una papereta i a una urna. Perquè érem i som conscients que el del que representa una papereta i una urna, que és l'acte més subversiu que pot haver-hi, és l'acte més revolucionari, sobretot quan es donen les circumstàncies adequades, i és l'acte que més por fa als que no són demòcrates. M'emociona especialment veure els infants, no? És a dir, que penseu que tot això que nosaltres anem a fer no és perquè sí, nosaltres no anem a fer això perquè sí. La convicció que ens abriga és una convicció de molt de calat, que va molt de dintre. I aquí ens hi estem jugant no solament la nostra part actual, la nostra economia, la nostra història, no solament ens hi estem doncs, jugant la nostra dignitat com a poble, sinó que sobretot estem jugant amb el futur d'aquests infants, no? La plataforma Cabrils Decideix és la primera iniciativa organitzativa de veïns de Cabrils, independentment de la seva ideologia política, per poder tirar endavant la consulta popular sobre la independència de Catalunya, que tindrà lloc el proper dia 28 de febrer.